Estem a punt de començar un mes molt especial perquè arriben les falles, per fi aquest retorn de les falles, però també arriba normalment aquest 8 de març, el dia en el que nosaltres commemorem el Dia de la Dona. La Mancomunitat de l'Horta Sud treballa ja en aquestes accions i en la campanya que s'ha establit per a aquest 2022 al voltant del Dia de la Dona. Volem conèixer com serà aquesta campanya i les activitats i accions que se duran a terme durant aquests dies del mes de març. Estem amb Maribel Albalat, que és la presidenta de la Comissió d'Igualtat de la Mancomunitat d'Horta Sud. Maribel, bon dia, benvinguda a prop de tu. Què tal, com estàs? Bon dia, molt bé, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos un dia més en Pro de Tu. Parlem d'aquest 8 de març, del mes especial de la dona, que arriba ja en poquets dies, i la Mancomunitat d'Horta Sud, clar que sí, treballa, no?, en aquestes accions al voltant del 8 de març. Maribel. Sí, la Mancomunitat d'Horta Sud ja fa uns anys que se marca com a objectiu treballar colze a colze amb tots els ajuntaments per la igualtat, no? Uh-huh. I està clar que per nosaltres és un tema transversal i que treballem tots els dies de l'any. Però amb motiu del 8M, pues, és una ocasió idònia perquè la població està més sensibilitzada per llançar campanyes i poder fer aquest treball també de sensibilització sobre temes d'igualtat que ens afecten al final a totes i a tots. Com bé has dit, no? S'ha de lluitar contra qualsevol tipus de desigualtat, contra qualsevol tipus de violència contra la dona tots els dies de l'any, però sí que és veritat que el mes de març, pues, compte el 8 de març. Quines són les activitats i les accions que es duran a terme en aquesta campanya 2022 per part de la Mancomunitat d'Horta Sud, Maribel? Nosaltres el que fem és que cada any, perquè hi ha molts aspectes que tractar en els temes d'igualtat, no? D'igualtat entre dones i homes, i el que fem és que cada any ens centrem en un tema. El passat 25N es vam centrar molt en el tema de la pornografia i com afecta també a l'accés al prompte accés a la prostitució, no? En aquest cas, pel 8M hem decidit centrar-nos en la corresponsabilitat. Al final, avui en dia, moltes dones i homes treballen fora de casa, però després arriben a casa i hi ha una feina que també s'ha de fer. I els estudis, any rere any, marquen que les dones continuen carregant-se en eixes, moltes d'eixes hores extra, no?, que s'han de fer a casa per cuidar a xiquets, a persones majors, de neteja, compra, o sigui, hi ha moltíssimes coses que s'han de fer a part de la jornada laboral que recauen sobre les dones. Així que hem programat una sèrie d'activitats que van al voltant de sensibilitzar sobre la importància de fer-nos tots corresponsables. Com ha afectat el vostre treball per part de la comissió la pandèmia, Maribel? El que, perdona? Com ha afectat la pandèmia al vostre treball, el de la comissió d'igualtat? Bueno, ha afectat a tots els nivells. La pandèmia no ha passat de baix per a res, no? Uh-huh. Per a la Mancomunitat ha dificultat molt els treballs, però no hem deixat de treballar. És cert que en el tema que estàvem parlant, per exemple, en el tema de la corresponsabilitat també ha afectat i les dades així ho demostren. Sí, te preguntava precisament per això, no? Si s'ha notat un canvi, sí. No? No sé si per a bé o per a mal, crec que per a mal, evidentment, és un tema en què no hi havia igualtat i la pandèmia no ha ajudat. Així és que, si vols, te puc contar un poc les coses que hem pensat cara a aquesta campanya 8M. Llancem la campanya Compartim, Guanyem. Perquè al final el que pretenem és que posar en valor també, perquè no sols són hores perdudes, sinó són hores dedicades a la família i a cuidar, no?, la nostra família, el nostre entorn. Així és que compartim deures que pensem que totes i tots guanyem. Així és que s'ha fet un cartell, s'ha preparat la campanya i s'ha posat a disposició dels ajuntaments de la comarca. Alguns tenen les seues pròpies campanyes, però sempre els va bé i sempre agraeixen que treguem aquestes iniciatives. Mm-hmm. Dins d'aquesta campanya se faran més accions, com són... Hi ha una proposta que estem treballant-la, no la tenim ja, però la tindrem prontes, que se diu el conciliòmetre. El conciliòmetre és... la idea és, a través de les noves tecnologies, no?, buscar una ferramenta online i molt senzilla,
Espera, que a través d'un qüestionari molt fàcil que ens arribi a través del mòbil mateix, no? En uns minutets, contestant unes preguntes, pues, tinguem un baròmetre on ens diga, mira, el teu nivell de corresponsabilitat està ací o allà, i d'alguna manera fer-li veure a la gent que igual pensa que és més o menys corresponsable del que és, no? Pues dir-li, pues, mira, encara se poden fer més coses o Molt com... bé. Però bueno, la idea és que siga una ferramenta. Avui en dia tot el món està, no?, en les noves tecnologies, i que siga molt fàcil, molt accessible i atractiva, sobretot per a la gent jove, que l'hem de sensibilitzar sobre este Correcte, me tema. pareix molt important, a més, precisament pel que has dit, no? Perquè a nivell digital les noves tecnologies estan al nostre voltant dia a dia, precisament, no? Estem parlant gràcies a la tecnologia, estem fent esta entrevista i és precís utilitzar-la per a fer el bé i per a, pues, precisament quan arriba un dia tan important com és el Dia de la Dona, conscienciar, no? Que al final és la paraula que més es repeteix, la conscienciació, Maribel. Sí, al final, si no convencem, no, des de la imposició no s'aconsegueixen les coses. Al final és que la gent prenga consciència, no?, de tot el que suposa, pues, fer-se responsable també de tota la feina que n'hi ha fora de la jornada laboral. També farem una conferència dirigida a tota la ciutadania, que se diu La corresponsabilitat, posar les cures en el centre. Això també ho oferirem i ho impartirem des de la pròpia unitat de la Mancomunitat, que tenim una unitat estupenda amb dos professionals que estan treballant aquest tema. Després anem a fer una proposta coeducativa pel 8M, dirigida a l'alumnat d'infantil i primària. Genial. En alguna ocasió s'ha oferit, nosaltres ho hem fet directament als centres, però és que l'Horta té una població que és inabarcable. Així és que el que hem decidit és centrar totes les energies esta vegada en preparar tots els materials per a fer-ho el més fàcil possible, posar-ho a la disposició dels centres, fer-los tot l'assessorament per a que des de tots els centres de la Mancomunitat, si així ho volen, puguen disposar, no?, d'este material, que al final és un xoc interactiu que treballa els xiquets i xiquetes sobre aquest tema, sobre la corresponsabilitat. I bueno, continuem la nostra exposició de gestos per la igualtat, que és una exposició que farem l'any passat i que va rodant per tota la nostra comarca, i bueno, i més coses que duguem en marxa, perquè... Clar, perquè no sols serà el dia 8 de març, no? Durant tot el mes es duran a terme, pues, totes aquestes activitats que ens estàs comentant al voltant d'aquest dia especial, com és el 8 de març. Pues, Maribel, moltíssimes gràcies pel vostre treball Si incansable, me no? En favor dones. de la igualtat, en favor de la dona, dels seus drets i de tot el que significa i comporta. Gràcies per acompanyar-nos un dia més en prop de tu, Maribel Albalat, presidenta. Un altre dia parlarem sobre el treball que ha fet la Manco sobre l'abolició de la prostitució, que és molt interessant. Quan Perfecte, pues vulguis, quedem tu al comptes. pendent. Clar que sí, atendem. Perfecte, Maribel. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en pro de tu des de la Mancomunitat Horta Sud. Gràcies, Maribel. Adéu. Nosaltres continuem, anem a publicitat i tornem de seguida, com sempre. Fins ara.